Pareu, fills de puta! Deixeu-los, cabrons! Deixeu-los! Que són nens! Que són nens! Que són nens! Deixeu-los, fills de puta! Que són nens! Que són nens, collons! Que són nens! Que són nens! Deixeu-los! Que són nens! Deixeu-los! Que són menors! Que són menors! Que són Que menors! sou cabrons o què? Que no veieu que som canalla? Que són canalla! Que són xavals! Que són xavals! Que són nens! Deixeu-los! Que són xavals! Tingueu cap, home! Que no veieu que són nens! Que són xavals! Poseu una mica de seny! Que sembla que us Que són xavals, home! Us sentiu molt valents amb ells, no? Sí, sí.